Benvinguts i benvingudes. El Col·legi Públic El Castell, junt a la Coordinadora d'Escoles en Valencià i amb la col·laboració de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Albalà dels Sorells, hem organitzat la 30a trobada d'Escoles en Valencià de l'Horta Nord. El lema escollit enguany per agermanar les 19 trobades comarcals de la primavera és En Valencià creixem, i és ben cert. La trobada és un dia de festa i reivindicació de la nostra llengua i espera reunir el diumenge 2 d'abril milers de persones de la nostra comarca. En aquesta edició, a més, celebrem una fita ben important, el 30è aniversari de les trobades de l'Horta Nord, i la celebrem així, a Albalà dels Sorells, al nostre poble. Bon dia, directora, regidores, equip del Col·legi Públic El Castell, xiquets i xiquetes i veïns i veïnes. Bé, semblava que no anava a arribar, però ja estan així les trobades. En la 30a edició de les trobades d'escoles en Valencià, i bé, s'ha fet molta feina. Jo volgués agrair a totes les persones que han dedicat el seu temps per a preparar la programació, per a organitzar tot això, a Escola Valenciana, al Col·legi, a l'AMPA, a totes les associacions que han col·laborat, i res, volguera convidar a tot el poble a que participin de totes les activitats, que segur que seran un èxit, i damunt s'han preparat en molta intensitat per a que isquen bé i siga un èxit. I si me permetiu, xiquets i xiquetes, vos demanaré una cosa. Com que això és un pregó, val? Vos vaig a demanar que ara, quan arribeu a casa, convideu els pares, mares, iaios, iaies, tios, germans, veïns, a que participin en totes les activitats, val? Sí? Convidareu? Sí! Molt bé. Pues esperem que se ho passeu molt bé en tots els actes que hem programat. Moltes gràcies.